El temps ha respectat la tradicional Fira de Sant Miquel que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Sant Padó. I malgrat l'amenaça de pluja, els actes previstos s'han pogut realitzar. Només va fer una mica la guitza el dissabte al vespre a l'acabar ja les activitats programades. El sol i el cel blau de diumenge al matí van ajudar a que els visitants omplissin els carrers de Sant Padó, passegessin per les parades i compressin els productes exposats. Des del consistori santpadorenc feien una valoració molt positiva de la festa. Després d'aquests anys, doncs, que no, la pandèmia, que la fira no es podia fer de la manera que volíem, aquest any, no, que podíem tornar, diguéssim, a la normalitat, també sabia greu, no, que el temps ens ho espatllés i totes les previsions així ho marcaven, però, per sort, hem pogut gaudir d'un cap de setmana de fira amb molt bon temps i molt participat, i això, doncs, bueno, encara ens fa sentir més contents i satisfets. Una fira que aquest any s'ha celebrat amb total normalitat i mantenint l'essència dels artesans, els productes naturals, ecològics i també els músics al carrer. Els firaires tenien ganes i Sant Padó els ha acollit, doncs, com sempre, seguint, no, aquesta tradicional, no, aquest bullici, no, que trobem pels carrers, aquests carrerons estrets, plens de parades, doncs, ostres, molt, molt bé, i la gent ha respost molt bé i la gent ha tingut ganes de tornar i, per tant, molt contents i recuperant, no, l'essència de la fira. A banda dels paradistes i artesans que hi han participat, la Fira de Sant Miquel ha comptat també amb un gran nombre d'actes paral·lels, com la Mostra Castellera, que va tenir lloc diumenge al migdia, amb la participació dels castellers de Sant Padó, de Terrassa i de Castellar del Vallès, o una exposició dels treballs de ceràmica fet pels alumnes del taller municipal i que es podia veure a la capella de Sant Andreu.